Portem aprovació en el ple d'aquesta tarda una reforma del reglament orgànic municipal, qui és que té la potestat, per dir-ho així, de definir què és el que hi ha d'haver-hi dintre la sala de plens de l'Ajuntament d'Olot. El reglament orgànic municipal és qui explica aquestes coses, qui decideix aquestes coses. En aquesta reforma, reforma, no sé si és ben bé reforma la paraula, o aquesta addenda que hi haurà en el reglament orgànic municipal, explicarem què és la sala de plens, què s'hi fa, si fan els plens, però també si fan moltes altres activitats, i què és el que per nosaltres és imprescindible que estigui en la sala de plens. Per nosaltres el que és imprescindible és una sala d'homenatge en aquells olotins il·lustres, i per tant el que dona caràcter a la sala de plens doncs, són tots aquests quadres que estan aquí i que fan referència a olotins il·lustres. A part d'això, qualsevol altra cosa que s'hi vulgui posar serà una decisió doncs, que prendrà la Junta de Portaveus, després d'escoltar doncs, tots els portaveus i després d'escoltar i valorar les mocions que es puguin haver presentat i es puguin haver aprovat. Entenem que això ens dona validesa legal a les possibles decisions que hem de prendre i, per tant, anem seguint en aquella línia de dir, escolta, complirem el que diu la moció, però ho farem legalment, ho farem ben fet, ho farem sense provocar situacions complexes des del punt de vista legal, sinó que ho farem amb tota legalitat i amb tota tranquil·litat i complirem amb el que vàrem decidir en la moció.